Figueres ha celebrat el Dia Internacional del Poble Gitano amb activitats molt variades a diferents punts de la ciutat i durant 7 dies. La primera ha estat la inauguració de l'exposició Costums i Tradicions del Poble Gitano. S'ha pogut veure durant 7 dies a la sala oberta del Museu del Joguet. Què es persegueix amb tot això? Doncs una cosa molt simple, i és dir que tots són figuerencs, tant els que viuen en un barri com un altre, com més avall, com més amunt de la ciutat. Evidentment que hi ha tota una sèrie de qüestions que no és aquest el moment de discutir, que estan sobre la taula, que són importants, que és totes les mancances que hi pugui haver, tota la funció que hi ha de tenir l'administració, però a mi m'agradaria, en aquesta ocasió, que estem parlant d'una festa, d'una diada, subratllar sobretot aquesta comunió que ens ha de fer estar tots allà mateix. Y agradecer en este día tan especial pues, a estos niños que han colaborado y a su forma han participado de esta semana tan importante como para nosotros es la Semana Internacional del Pueblo Gitano. Els dibuixos dels infants del barri de Sant Joan han mostrat la seva visió dels costums i tradicions del poble gitano. La gastronomia també ha tingut un protagonisme important en aquesta setmana. L'Escola d'Hostaleria ha ofert l'arròs gitano en el menú dels dies 5, 6 i 7 d'abril. Per tal d'elaborar aquest plat en tots els seus detalls, els responsables de l'escola han rebut l'assessorament de membres de la comunitat gitana. Doncs aquesta activitat consisteix en que algunes dones i alguns nois que tenim en el projecte aquest ANIP, que és un projecte comunitari que fem des de Fundació Sergi i en col·laboració amb el PDC d'aquí de Figueres i l'Ajuntament, han vingut a l'Escola d'Hostaleria per ensenyar com es cuinen els plats tradicionals del poble gitano, en aquest cas l'arròs amb fonoll, que ells le dicen el arroz con habichuelas e hinojos. Entonces lleva gallina, lleva rabo, lleva hinojos, lleva costellón, lleva papada, lleva las judías y el refrito del tomate, pimiento, cebolla y el arroz, azafrán y pimentón y un poquito de sal. Y ese es el ingrediente gitano, el plato gitano, ese es, arroz con munchetas y hinojos. Vull dir, realment és un plat amb el que pots subsistir tot el dia, te'l fots al matí per esmorzar i fins a les 8 del vespre aguantes perfectament per la quantitat de proteïna i de carn que hi arriba a haver allà dins. Les mongetes i el fonoll, jo crec que quedarà una cosa boníssima, espectacular. L'apartat de difusió gastronòmica ha continuat el dissabte al Mercat de la Plaça Catalunya. Allà s'hi ha elaborat un plat de mongets amb fonoll. Cogemos una sartén, le echamos un chorro de aceite, pero tiene que ser la de oliva, ¿eh? Girasol nada, la de oliva. Ponemos unos trocitos de jamón, que aquí los tenemos, ¿ves? Los refreímos un poquito ahí con ese aceite, un diente de ajo, y cuando los tenemos hechos, se mezcla todo preparado con el aceite y el ajo. Se puede comer en frío y se puede comer en caliente. Els assistents els han pogut degustar i també s'han endut a casa un fulletó amb diferents receptes. El 8 d'abril és en concret el Dia Internacional del Poble Gitano i ha concentrat els actes més destacats. Així s'ha fet una marxa commemorativa que ha sortit a les 4 de la tarda del barri de Sant Joan. Hi han participat unes 300 persones que s'han desplaçat fins a la plaça de l'Ajuntament. Visca Figueres! Visca Figueres! ¡Los gitanos catalanes! Está nuestro anciano, que es el patriarca del barrio de San Juan, y va a hacer esta entrega al señor Juan. Moltes gràcies, Xino. L'alcaldessa Marta Felip ha presidit la recepció institucional amb intercanvi d'obsequis i parlaments. No hi ha d'haver dues Figueres, només hi ha una ciutat amb tota la diversitat que ens ha vingut, que volem i que volem que continuï així. No se tiene que deteriorar la imagen del gitano centenario, del gitano que siempre ha vivido aquí, del gitano alegre, del gitano trabajador, porque hay un grupo que no hace las mismas funciones que hacen los gitanos de verdad. No volem celebrar més aquest Dia Internacional del Poble Gitano amb un acte només en el barri de Sant Joan. Volem que baixeu cap al centre de la ciutat, volem que els figuerencs i figuerenques coneguin la vida cívica i la vida social, la vida cultural de la comunitat gitana i que no només se'n senti parlar quan hi ha alguna connotació negativa, algun fet que de veritat us demanem que intenteu evitar, intenteu ajudar a que altres, que no sou vosaltres, doncs,
ho facin. La Cluenda ha tingut un to festiu i musical a la plaça Josep Pla, on també s'hi ha realitzat una exposició fotogràfica sobre gitanos centenaris dedicada a les famílies del Garrigal. Fuertes aplausos para los gitanos del Garrigal, que los tenemos aquí. Un fuerte aplauso, que se lo merecen. Claro que sí. La música en directe ha anat a càrrec de Mercado Negro, Gypsy i Sirocco. Y volando voy, volando vengo, volando voy, volando vengo por el camino. Yo me entretengo por el camino, yo me entretengo. Nosotros somos del barrio, criado en la maleza. Mi gente se activa cuando la calle suena y sube el volumen, que todo el mundo sepa de dónde somos. Pasen y vean, nosotros somos del barrio, criado en la malilla. Mi gente se activa cuando la calle suena. Ven, ven, ven María, te adoro, ven. Ven, ven, ven María, te quiero, ven, ven, ven. Ven, ven, ven María, te adoro, ven, ven, ven. Ven, ven, ven María, te quiero, ven, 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 ven. Ven, ven, ven María, te adoro, ven. Coincidint amb aquesta setmana, s'ha enregistrat un vídeo que mostra una situació que encara pateixen algunes ètnies com la gitana. Es titula Per un paguem tots o totes, i els actors són els propis veïns i veïnes del barri de Sant Joan. Señorita, ¿usted no piensa pagar? ¿Si me bajo aquí? ¿Que no piensa pagar? Ni que el autobús fuera tuyo. Bájese ahora mismo. Ay, vale, bueno, ¿vale? Usted, señora, abajo del autobús. ¿Por qué yo sí he pagado? He dicho que se baje. Válgame, por uno pagamos todos. Jovencitas, abajo. Pero si nosotros hemos pagado. He dicho que os bajéis inmediatamente. Y usted, caballero, fuera también. Azul de mi alma, por uno tenemos que pagar todo. Y usted, señora, bájese con la niña también. No, yo y mi hija hemos pagado. He dicho que bajéis ya. Y usted, jovencita, también, fuera. ¿Qué? ¿Por una persona que no ha pagado nos tenemos que bajar todos? Sí, evidentemente. Así nos pasa en la comunidad gitana. Por uno pagamos todos. Això passa a la comunitat gitana. Per un, paguem tots.